Ho noteu? No és el vent. No són només les fulles. És el bosc parlant-vos. Fa molts segles, tots els habitants del Regne d'Harmonia sabien escoltar aquell llenguatge. Cada gota de pluja, cada ocell, cada branca que es movia amb el vent amagava un ritme, una melodia o un missatge. Però amb el pas del temps, la gent va deixar d'escoltar. Van començar a caminar massa de pressa. Van deixar de prestar atenció als sons que els envoltaven. I quan ningú va tornar a escoltar el bosc també va deixar de cantar. Aquesta és la porta del bosc murmurant. No s'obri amb una clau, no s'obri amb la força. Només respon davant d'aquells que saben escoltar de veritat. Cada so que descobriu, cada ritme que identifiqueu, cada patró que sigueu capaços d'interpretar, farà que el bosc recupere una part de la seua veu. Però aneu amb compte, no tots els sons són iguals. Haureu de mantindre la concentració, escoltar amb molta atenció i treballar com un autèntic equip. Els arbres us posaran a prova. Els ocells us confondran. El vent intentarà distraure-vos. Però estic segur que sou capaços de superar aquest repte. La vostra missió és molt clara. Haureu d'escoltar, interpretar i reconèixer els sons que amaguen els secrets del bosc murmurant per a crear el vostre paisatge sonor. Només així aconseguireu despertar els seus ritmes i retornar-li la música que ha perdut. Recordeu una cosa, un bon músic no és només qui sap tocar un instrument. Un bon músic és, abans de res, qui sap escoltar. Ara, tanqueu els ulls, respireu profundament i deixeu que siga el bosc qui comença a parlar-vos. La porta del bosc murmurant us està esperant.